alguns partits actua també en el mig del camp, d'interior. Avui la veiem segurament per les circumstàncies situada com a punta. Crec que ha de fer l'última passada i l'ha tocat una defensora al llevant i ha privat a Clàudia Pina de poder finalitzar l'acció. Però bé, aquestes conduccions que comentàvem d'Alexi, la importància també de la capitana. I no ens cansem de dir, no?, que és un equip que sembla que les jugadores individualment, temporada rere temporada, augmentin el seu rendiment i millorin en molts aspectes. I això doncs, crec que és fruit de tota la feina. S'ho ha intentat en un parell d'ocasions. L'equip Patri, com dèiem, recuperant en camp contrari i buscant ella finalitzar l'acció. L'àrbitre l'ha enviat cap a la banqueta, per tenir sang a la cara. O potser és que encara duia l'arracada. Recorda les línies del Barça, salta la pressió Clàudia Pina sobre Núria Mendoza. Puntada de la central del Llevant. Salta Txernogorchevich. Comparteixo totalment l'opinió. L'equip està molt ben organitzat, ben plantat sobre el terreny de joc, amb la idea clara. I de moment, doncs, mantenint aquest 1-0, que parlant del Johan Cruyff, doncs és un marcador molt curt. Està mantenint el tipus. Aquí de l'Sporting se deixa enrere per Cometi. Argentina toca ara cap a Caligaris. La demana Irene Guerrero. Leire Baños, Guerrero. Bona combinació ara. Entrenador d'Àngel Villacampa. Rodeja la pilota aquí al Johan. Ha començat ja aquest segon temps amb la primera possessió per l'equip granota. Pressiona i tant a la sortida de Viola Caligari. L'envia enrere cap a casa perquè torni a començar la jugada del Llevant. Paraluta. Viola Caligaris creu a la línia del mig del camp. S'ofereix Jusinara a la banda esquerra. Bona passada cap a Jusinara. Ha de córrer també Irene Paredes. Hermoso, que a punt ha estat de repetir un gol amb el cap com va fer a la Champions aquesta setmana. Lique Martens. Pressiona Jennifer Hermoso. Pilota enrere cap a Andrea Paraluta. No és bona. Sembla que fins i tot hagi tocat el pal. Per arribar avui a la trentena d'ocasions hauria de passar alguna cosa ben grossa en els pròxims minuts. Gran enviament. La rematada Lique Martens, o potser abans, i encara es queixava la futbolista blaugrana. Minut 66 de partit, 20 de la segona part, 20 minuts han hagut de passar aquest segon. I Martens no s'ha acabat de decidir fer-li la passada. Mendoza. Caligaris. Cap a Núria Mendoza. Paraluta. 69 de partit. Caligaris. Rep sol ara aquí al mig del camp Tatiana Pinto. Jusinara. Pinto, Irene Guerrero, passada boníssima per Carol Férez, d'Andrea Paraluta. Molt segura la portera en els moments que ha hagut d'intervenir. Futbolista ja força experimentada, ex, entre d'altres, de l'Atlètic de Madrid, internacional amb Romania, de fet, amb l'Atlètic de Madrid, va ser campiona de Lliga l'any 2018. A l'ombra de l'Ola Gallà, farà dos més. D'aquí ben poc, es preparen ja per saltar el terreny de joc Jana Fernández i Ingrid Engen. L'últim partit aquí al Johan, partit de Champions contra el Hoffenheim, va tenir l'oportunitat de debutar la jove del filial Ona Baradat. Avui també ha entrat en la convocatòria, però... Ja veiem Aitana en aquest extrem dret, Patri d'interior amb Alexi al mig del camp. I Engen de pivot a la posició de Patri. El trident al mig del camp amb Engen, Alexia i Patri.